Hola, benvingudes i benvinguts. Gràcies per venir. Em dic Anna Villagordi, seré la moderadora d'aquest espai. Però clar, aquest espai forma part d'un itinerari que és el de reptes ecosocials del segle XXI, que seria, és la primera vegada que es fa. Per tant, té com certa importància introduir una mica. No? Què vol dir quan parlem de reptes ecosocials i per què parlem aquest fòrum d'aquests reptes si no ho hem fet abans? No? Aprofito que, no sé si heu sentit el Fernando Valladares, alguns potser sí, algunes no, per això aprofito, que hi ha una, em quedo amb moltes coses de la seva conferència, però sobretot d'allò que ha dit de solucions basades en la gent. No? És molt ambiciós parlar de solucions basades en la gent, perquè la gent qui és, no? I què és en general, però bueno, sí que és important per el que venim a parlar aquí, no? Que són d'iniciatives impulsades des de la base social, en col·laboració público-comunitària, que és una cosa que volem impulsar i que és un dels, de les claus de les sessions d'avui, tant aquest matí com aquesta tarda. Us volia situar una miqueta que ara farem un recull d'experiències de territori, d'acord? Centrades en gestió de l'aigua, de l'energia, del territori, de la sobirania alimentària i també fins i tot de la part més d'implicació ciutadana, no? I divulgació. Aquesta tarda farem aquí mateix una taula de debat amb diferents tècnics i tècniques d'administracions de diferents tipus per precisament també plantejar quins són els reptes de la pròpia administració, no? Davant aquests reptes ecosocials i tenint en compte que hi ha una iniciativa, no? De la gent de base que està fent coses, com l'administració juga un paper en tot això, no? I quins són els obstacles, però també quines les escletxes i quines coses ja s'estan fent. No? I demà, per si no ho sabeu o perquè ho tingueu en compte, demà farem una taula de debat, un espai de reflexió on comptarem precisament amb diferents ponents que ens parlaran des de la vessant psicosocial, psicologia ambiental, no? Perquè ens interessa molt entendre per què la gent fa coses o no les fa, perquè ens oblidem una mica d'això, no? De les persones, moltes vegades que fem polítiques. També de la part més de decreixement, discurs de creixement que ens sentim a parlar molt, però què és això, no? I com es porta a terme el decreixement. I després també la part més de sobirania alimentària i d'ecofeminisme. Llavors, bueno, ens centrem en la sessió d'avui. Com ja heu dit, moltes gràcies per estar aquí. Bàsicament, una de les altres coses que volia aprofitar en aquests breus minuts que tinc d'introducció era entendre per què estem parlant de reptes ecosocials. No? I no ho hem fet fins ara perquè parlàvem de reptes ambientals, de reptes socials. Ara parlem, bueno, ja sabeu com són les modes dels conceptes i de les terminologies. Anem passant d'una a l'altra vegada sense saber molt bé per què. En aquest cas, és perquè s'ha evidenciat, tot i que sembla mentida que no s'hagués fet abans, no? Que realment hi ha un impacte directe de tot allò que està passant a nivell ambiental a la societat, no? I a les persones, en la benestar d'aquestes persones. Que al final aquesta... Suposo que aquí hi ha molts ambientòlegs i ambientòlogues que ens van ensenyar molt aquella triple pilota, no? Que es creuava ambiental, social, econòmic. Jo, com diu l'Andreu Escrivà, veig més un cercles concèntrics, no? On el que ens conté a tot és l'ambiental i l'altre està dintre i depèn completament de l'ambiental. No és una cosa més, no? Sinó que és el que ens sosté a tots. No? Per tant, aquí també volia fer un apunt a tenir en compte això, perquè per mi dintre de reptes ecosocials és potser canviar aquests dibuixos o aquests conceptes de base i partir de punts diferents i de preguntes diferents. Llavors, ja per centrar-me en la sessió d'avui, volia fer un repàs de què entenem per reptes ecosocials. No sé vosaltres si ja heu experimentat amb el xat GPT. Bueno, jo a casa hem fet de tot, no? Fes-me un conte per aquesta nit, explica'm això en forma de rap, la guerra civil amb un rap tipo tal o en poesia, no sé què. Bueno, he fet moltes coses i una d'elles és quins són els reptes ecosocials del segle XXI a Europa. Li vaig preguntar, no? A veure què em diu. Pa. Bueno, me'ls va posar, naturalment, no entrant en tema, però realment són els que parlarem i els que estem parlant. No? Però sí que voldria anar una mica més enllà, aprofitar que estem precisament en aquest itinerari i que la idea d'aquest itinerari és remoure la base, és que no sortim d'aquí com hem entrat, no? i que implementem canvis però des de l'estructura, no? Des de la base i sent valentes i valents, no? Tots plegats, i que ens deixin ser-ho, que aquesta és l'altra. Llavors, canvi climàtic, no? Estem parlant de canvi climàtic, necessitat de reduir emissions. Ojo, no ens quedem amb el Carbon Tunnel Vision, no? De ara tot és reduir la petja de carboni i la resta, canvi climàtic, són moltes altres coses i tenim molts altres impactes en els quals estem superant que no són el canvi climàtic, no? Però ara tot sembla que és la petja de carboni. Ojo, una alerta, no? Biodiversitat, el mateix. Millora de la qualitat de l'aire, gestió sostenible de recursos naturals. Avui tindrem aquí aigua.cop que ens explicarà concretament la seva experiència en gestió comunitària,
per l'abastament integral de l'aigua. Després tenim el tema del consum energètic, tenim a quilòmetre zero, també perquè un dels reptes no és només ser eficient, sinó és consumir menys, no? Menys demanda energètica. Després el tema de la gestió de residus, bueno, aquí economia circular, prevenció, estem a la prevenció, hem d'anar a la prevenció perquè el reciclatge hem de continuar, però ja sabem fins on hem arribat, no? Amb això. Després, agricultura i pesca, foment de la sostenibilitat en l'agricultura i pesca, que tenim aquí el cas de Camp Mercaderet, i demà tindrem a Marta Guadalupe Rivera del CSIC, que també ens ajudarà a situar-nos. Després, en la part de sensibilització i implicació, tenim demà l'Enric Pol, que, bueno, que el tenim per aquí. Ah, gràcies Enric per venir. I avui tenim a l'Eva Vilaseca de Coòpolis i de Tlatxers, que és portaveu de Futurs Impossibles i ens explicarà tant aquesta metodologia com també el resultat d'un fòrum que va passar fa una setmana i que és molt interessant que passi. I per últim, la implementació de les polítiques socials i econòmiques sostenibles, que és el que passarà aquesta tarda, no? Com tot això ho portem a terme a partir de polítiques socials i econòmiques. Pues bé, per no col·lapsar-vos més, dono pas als nostres ponents, que estem molt contentes de que hagueu pogut venir. En el primer cas tenim sortirà primer el Santi Martínez Ferrero, de Kilòmetre Zero Energy, que és el director general de Kilòmetre Zero, i ens parlarà sobre les comunitats energètiques, autoconsum compartit d'energia renovable i de proximitat. Moltes gràcies. Ens vam trobar a la situació de que no hi havia massa crítica, perquè qualsevol cosa que facis a nivell tecnològic, hi ha costos fixos, inevitable. Hi ha costos fixos. Et donaré una app, doncs si tenim cloud, allò val una pasta. I entre 10 no ho paguen, i entre 100 tampoc, i entre 1.000 justet. Per tant, ens vam plantejar fer-ho a nivell comarcal, que som 13.500, que posats en fila, doncs ja fa volto. Aleshores, estem dinamitzant una cosa que es diu comunitat energètica. El que estem fent són autoconsums compartits com a tot arreu, tot el que més és una mica un fake per presumir, però a cada municipi hi ha 2-3 teulades, des dels quals, amb la regla dels 2 quilòmetres, s'hi va apuntant gent, tal, tal, i l'única gràcia a dia d'avui amb la normativa que hi ha a Espanya és reduir l'impacte dels costos fixos. Punto. I aleshores la gent, perquè aquí estem parlant d'una situació concreta, no tenim cap immigrant apuntat. Clar, això, doncs a Pobla i a Trem, entre Costa Rica, Marroc i algun país de l'Àfrica Negra, hòstia, doncs n'hi ha, ni un se n'ha apuntat. Amb una fira d'energia neta, vaig explicar la setmana que vi, hòstia, feia una reunió a un poble que es diu Talarn, que són 200, i l'única pregunta que em van fer dos va ser: no hi haurà dones? Dic, doncs les contaré. Bueno, hi va haver un 40% de dones en aquella sessió, a Talarn. En compto una que tenia 7 anys, 17 anys, però bueno, no ho podem discriminar per edat. Aleshores, tots els biaixos que hi ha a la societat apareixen però agreujats dintre de les comunitats energètiques, tot i que a l'acte fundacional vam dir que buscaríem la paritat de gènere, reduir discriminacions, però la realitat de la societat és que han fet actes, han fet presentacions, han fet tot allò que podem fer en relació poble a poble, amb molt detall, molt acuradament, però no hem aconseguit trencar cap dels biaixos socials, econòmics, de raça, de gènere. Tots apareixen amb aquestes coses que estem fent arreu de Catalunya, arreu d'Europa, que li diem comunitats energètiques. Per tant, ens plantegem fer una reflexió. No pot ser, no, que els negres només siguin perquè hi ha vulnerabilitat econòmica, o magrebins, com que agafem una part de vulnerabilitat econòmica, allà ens apareixen les biaixos socials. Per tant, el que estem treballant, sense èxit de moment, és com fer unes entitats que siguin acollidores per tothom. Perquè si fem unes entitats que van deixant part de la societat pel camí, doncs això està fallant, perquè no representarà de cap manera els interessos reals de la societat. De manera que, i ara hem entrat en un projecte famós, com ara aquí al costat
n'estan presentant un que es diu Rescool, amb la Universitat de Girona i gent de no sé quants llocs, que introduís les sociòlegs. Vull dir, no pot ser que quan parlem amb la ciutadania... M'estàs fent un gesto de que em queda poc temps? Ah. És que ja estic acollonit ja, dient, i ara, faca! No, mira com estic de temps, amb el temps. Doncs, introduïs les sociòlegs, el tema de les comunitats energètiques. Quan vam fer els primers, a Girona, Rupià, Cellera de Ter i Amer, d'això fa un any i mig, no me'n recordem, però fa un any i mig no mos preocupava el preu de l'energia. Eren aquells preus, 50 euros megawatt, tot normal. Llavors, quan parlàvem amb la gent d'aquests pobles, les diuen, mira, tu pagaràs a l'Ajuntament uns 80 euros l'any i n'estalviaràs uns 100. I clar, hi havia gent que diu, i jo tres cerveses al mes, vale? Hòstia, tanta feina per això, però llavors sortia la motivació. L'econòmica és que no existia, per tant, gent com nosaltres, motivats per la sostenibilitat, decidien apuntar-se amb aquestes autoconsums compartits liderats per ajuntaments. Clar, i era molt satisfactori. Ara, clar, ara diem, pagaràs el que sigui, t'estalviaràs 350 euros l'any. Ara ja està xupat. Allò que fa aquell anunci de Factor Energia, Bienvenido Economista. Clar, ara és molt fàcil. I ara comencen a sortir crítiques que ens diuen, mira, aquesta gent que se t'apunta ara, ho fan només pels diners. I dius, de puta mare. Ojalà fa 10 anys hagués sigut possible. L'altre dia, en una sessió que vam fer, hi va haver una persona que em va portar un pressupost de l'any 2003 per posar plaques a casa seva. Eren 4 quilowatts, que ara costarien 7.000 euros. Portava un pressupost de 43.000 euros. Afortunadament no ho va fer, no? Però ojalà que som tingut fa molts anys una motivació clara, econòmica, com tenim ara, perquè la gent fes el pas. Aleshores, estem treballant, desenvolupant aquesta comunitat energètica a nivell comarcal, una mica per donar resposta. L'expectativa, hi ha una subvenció de l'IDAE, i l'expectativa de final de projecte, sense subvenció, hauria sigut possible. Perquè la situació del Pallars, la del Priorat, la del Sobirà, la normal de Catalunya fora de l'àrea metropolitana. Àrees molt poc denses, amb unes necessitats idèntiques. Clar, al meu poble, clar, ni 5G, ni 4, ni G a soles. Vull dir, ni eficiència energètica, clar, quedes allunyat, tens un contacte amb el món, que es diu internet, per sort, però la resta quedes fora de joc. I per tant, la voluntat fer possible que llocs amb poca densitat de població puguen aspirar a... Ara sí, ara t'estàs gratant. Vale. Puguen aspirar a ser protagonistes de la transició energètica. Perquè d'alguna manera, si no, tornen a quedar a la bassa. Llavors, la comissió ens demanava una altra cosa, que era el consumidor actiu, la ciutadania activa. Clar, quan fem autoconsums compartits amb ajuntaments, aquesta activitat del ciutadà jo la poso en entredit, perquè senzillament un ciutadà que diu una part de la meva llum, en lloc de pagar-la a la comercialitzadora de torn, la pago a l'Ajuntament, que més barata. Per tant, bueno, una activitat, un canvi, però no veiem aquell ciutadà actiu. Hi ha un exemple espectacular que al barri de Montolivet, a Olot, el segon barri de cases barates més gran de Catalunya. I allà, clar, és un barri amb una associació de veïns amb molta canya.
i amb dos noies que lideren, que són líders espectaculars, que arrosseguen tota l'associació. I aquests han aconseguit que l'Ajuntament d'Olot cedisca una teulada, que la Diputació de Girona faci una subvenció, però és un cas molt únic de ciutadania liderant. Dirim que és impossible que un grup de ciutadans jugant a la petanca decidisquen muntar una comunitat energètica. Per tant, el que anem detectant per fer allò que realment s'hauria de fer, que base ciutadana i de baix a dalt i gent motivada, anem curts, en general. Clar, perquè és molt més còmode, senzillament, la relació aquesta amb un ajuntament que t'ho posa molt fàcil. Tindre que estirar. Llavors hi ha un altre tipus de personatges que truquen i et diuen volem fer, som un grup de ciutadans i volem fer una comunitat energètica. Vinga, som-hi, i pim, i pam. Perquè aquest ajuntament no farà mai res. Perquè l'alcalde, joder, ja està. Grup de l'oposició, que estan emprenyats i no saben com fotre-li. No n'ha funcionat ni una, perquè hi ha feina, hi ha un any de feina. I no he enviat una persona a Mart, és feina administrativa, desagradable, poc motivadora, que has de fer amb la distribuïdora. Això de l'any, això es menja 6-8 mesos. Per tant, clar, ciutadania de base, volent fer una cosa així, doncs hi ha uns costos, uns coneixements i unes situacions que no sempre hi ha les possibilitats de portar-ho a bon termini. Sí? Doncs fins aquí. Gràcies. Bueno, ara la idea és que tenim uns... Ah, jo ho faig amb aquest. Perdó. Ara, en principi, tenim uns minuts perquè li pugueu fer preguntes. És a dir, la idea és poder anar fent com un debat continuat. Per si teniu alguna pregunta concreta a fer-li sobre el que ha explicat o... No, no, sí, sí. Com és a dir, un dels temes principals que has comentat és com incorporar, a part de les quotes aquestes de vulnerabilitat que estaves parlant, com incorporar aquesta ciutadania, que tant ens interessaria pel teixit associatiu, però segurament que és en tots els aspectes, és a dir, no només en aquest energètic. Segons tu, com hauríem d'implicar-los amb aquesta gent? Ni idea. No, però... hem anat, Trem, Associació de Comerciants. No. La persona que porta la presidència no ens interessa. Home, potser a tu, però impossible fer una reunió convocant els comerciants de Trem. Polígonos. A Polígono de Trem es matarien l'un el que té al costat, però matar, si pogués, si fos possible. Polígono de Pobla, de segur, ja estem a tope. Tenen un grup de WhatsApp, cuidado, ja cosa potent. Llavors, clar, jo vaig viure molts anys a la Garriga. La Garriga hi ha 180 entitats culturals, esportives, culturals, de tot, 180. El Pallars no hi són amb tot el Pallars. Llavors, la falta de teixit associatiu fa que... Bueno, perdoneu, primera, han fet una cooperativa. Quan vam començar al Pallars, la gent em diu fes el que vulguis, però una cooperativa no. Hi ha hagut molts fracassos, la gent hi ha perdut molts diners al llarg dels últims anys i tu dius cooperativa allà i entraven amb cau. Doncs vam fer una cooperativa perquè l'únic que tenia és sentit com a forma jurídica. Penseu que allà hi havia una cooperativa lletera. Clar, hi va haver un moment, potser recordeu, quan hi havia la llet als marges dels carreteres, hi passava una grua i anava recollint la llet, això es va acabar, es van acabar les vaques, i llavors hi havia una cooperativa lletera a Pobla de Segur que tota la llet la comprava a Osona
i l'únic producte que feia era mozzarella per Tarradellas. Llavors allò estava donat que allò xaparia. Per tant, hi ha molt mala experiència, però hi ha molt poca experiència associativa en general. Per tant, imagineu-vos, clar, és que hi ha un problema també de densitat de població. Ara hi ha els malfargats, que són les castellers del Pallars, però clar, quan assagen, vi gent de tot el Pallars, perquè una colla castellera necessita mínim 100 persones posades allà tots junts. Per tant, llavors, com faràs un teixit associatiu amb gent que està tan bestialment dispersa? Llavors, aquesta falta de teixit, clar, quan hem anat, em dius de Rupià, pobles de 800, 500 habitants, parla Associació de Micropobles, que els té llistats. Clar, és dens, té certa densitat, i per boca a orella, allò en dos dies, ja està. Està explicat, el dia que fas la reunió la gent ja s'ho ha parlat, ho sap. Clar, si no hi ha densitat de població i densitat social i teixit associatiu, tot molt difícil, però molt difícil. Ara estem començant a treballar, hi ha una entitat a Tremp que es relaciona amb joves immigrants entre 17 i 19 anys. Pues hi haurem de dedicar molta energia a divulgar, que ells ho expliquen a casa, perquè és que si la gent no forma part de quelcom que els hi dona un sentit de pertanyença, arribes tu i els hi expliques un sopar de duro, i te'n miren i diuen... Vull dir que és força complicat, però, home, mos hem d'enfrontar els reptes. Vull dir, tothom que sigui ciutadà ha de tindre la possibilitat de participar en una entitat d'aquestes. I no serà fàcil. Llavors, el següent ponent és el Francisco Serrano, que ve d'AiguaCop, que és una, ens parlarà de gestió comunitària per a l'abastament integral de l'aigua municipal. Com? Sí o no? No ho tenim per... Ah, vale, pues no passa res, perdona, no ho tenim per l'ordre que... Vale. Adrià, que ve de l'Associació Agroecològica Can Marc Cadaret, que ens parlarà d'agricultura i ramaderia ecològica justes i de proximitat. Jo res, soc agricultor ara mateix. Vaig estudiar biologia, m'interessava molt la conservació. Veia que el món era una mica raro, no tot com funcionava, i que el sistema agroalimentari era un dels responsables dels problemes ecològics que hi havia. I bueno, vaig decidir, tot i que no en tenia ni idea, intentar començar a dedicar-me a la terra. No? Tenia el gran privilegi, que no hi havia pensat mai, però realment és un privilegi enorme, de que disposàvem de la família d'aquella masia d'allà, Can Mercadret, val? Que és una cosa que no és gaire habitual avui dia, vull dir que gent jove que es vol incorporar a la terra, doncs l'accés és molt complicat, complicadíssim, i bueno, jo tenia aquesta sort, mira, per bé. Llavors vam decidir, doncs, vaig decidir començar un projecte, Bueno, això és la masia, Can Mercadret, ara... Això és de fa uns anys, s'ha canviat una mica, però això és l'hort. I bueno, va començar una mica perquè jo venia del tema de la biodiversitat i tal, i doncs quan em vaig començar a incorporar en agricultura vaig pensar també doncs, que la biodiversitat doncs, de cultius era interessant, i vam crear aquesta associació agroecològica Can Mercadret perquè vam veure més que hi havia un premi, que és unes subvencions de biodiversitat cultivada, el PDR aquest, que hem estat rebent cada any com a associació, no? Que era una subvenció per bancs de llavors i perquè llavors el Departament d'Agricultura es va interessar en descriure varietats tradicionals, a fer un catàleg de varietats tradicionals de Catalunya, que mai li havien portat un pepino i no tenien res, i vam fer aquesta subvenció per associacions. I teníem la sort que jo acabava de fer un màster de biodiversitat cultivada, havia fet el treball sobre prospecció a l'Anoia, sobre això, i vam fer aquesta associació, vam començar a recuperar varietats i bueno, em va servir de peu de tenir una petita font d'ingressos per començar... Bueno, una font d'ingressos per començar a fer un projecte productiu, que era el que a mi m'interessava, poder produir menjar i comercialitzar-lo a nivell local. No? Doncs, bueno, vam tenir altres ajuts, no? hem tingut ajuts de l'administració, Consell Comarcal, vam fer el catàleg, per fer educació ambiental des de l'Ajuntament hem rebut altres ajuts,
i els projectes en curs que hi ha com a associació és el Banc de Llavors. Hem fet una fita d'operació d'aigües crises de la casa, no? Ara la casa, ara us explicaré una mica, però hi ha un obrador, hi ha una sala de munyir de vaques també, hi ha... i bueno, i vivim molta gent també, però això és un altre projecte. I llavors aquesta aigua doncs, l'aprofitem a la fita d'operació d'aigües grises per regar fruiters que tenim entre gallines i fer un arborètum que també és de varietats tradicionals. Vale? I participem de la Federació Xarxa de Catalana de Graners, de fires, tallers, activitats... Vale. I això, una foto maca. Bueno, jo el 2018 em vaig voler incorporar com a productor, vale? Aprofitant aquestes subvencions de Jove Incorporació, etc. I fer un projecte d'horta que es basava una mica en les cistelles tancades, paradetes, establiments, etc. Jo, bueno, no sé, el resum de tot això és que malgrat les subvencions, la incorporació de jove agricultor que diuen, mira, fa 5 anys jove agricultor i et paguem 25.000 euros, vull dir, no és res, vull dir, t'ajuden a pagar la quota d'autònoms, etc. I bueno, que realment l'experiència que tinc d'aquests anys és que jo sóc molt privilegiat, no he necessitat els diners per res, no? Perquè tenia la casa, no havia de llogar a la terra, etc, etc. I a més em beneficiava de subvencions i d'altres activitats com el Banc de Llavors, l'educació ambiental, etc. Però que avui dia fer un productor, un projecte d'agricultura des de ben petit, no? Vull dir, un projecte petit, realment és complicadíssim. Jo conec molts projectes que són poc viables i que la motivació de les persones els mantenen o que han fet fallida perquè s'han cansat, etc. No? Perquè jo ho comparo una mica com ser artesà. No? Avui dia les subvencions que hi ha de la DUN i històries vàries i la mecanització extrema de l'agricultura i la industrialització de l'agricultura han fet que el menjar sigui una cosa que sigui barata, que és superdependent del petroli, és superinsostenible, però han fet que una cosa tan essencial com el menjar hagi de ser barata, que la gent s'ho hagi cregut, que hagi de ser, bueno, que vas al supermercat i pots triar el que vulguis, vingui d'arreu del món, no? I bueno, i si tu et poses a produir menjar localment, encara que li intentis donar valor, etc, al final costa molt valoritzar-ho. És una cosa molt essencial el menjar, però està molt poc valorada. Llavors, els preus que hi ha, inclús els preus d'ecològic que hi ha de mercat, és molt complicat fer una explotació viable, no? I és una llàstima, no? Perquè jo crec que és la base, no? Una mica dèiem que això dels tres cercles, no? I que la natura està al centre, i que és el cercle més gran i que els altres estan englobats per aquest, no? Doncs bueno, jo crec que el vincle més directe que tenim amb la natura és el menjar, no? És el nostre cordó umbilical que ens connecta amb la natura i el menjar ens arriba a través del cordó del menjar, vull dir, és l'únic vincle, no sé, és l'únic vincle clar, no? I està en una situació molt precària, vale? Llavors, bueno, m'he beneficiat o he patit diferents subvencions, no? La incorporació, els ajuts de competitivitat, que comences i si ets jove agricultor, òbviament, cap màquina que vulguis comprar a segona mà et servirà perquè te l'ajudin a subvencionar. Inclús màquines noves com un multicultor d'aquests nous bastant eficient com els no sé, hi ha diferents marques, no? Jo tinc un Grillo, però aquests multicultors que res, són de dues rodes, has d'anar darrere i tenen fresa i picadora i tal, això a mi em va costar, amb el remolc i tot, més de 10.000 euros. Però no ho subvencionaven perquè és massa petit, això no serveix per fer agricultura. Llavors, bueno, sí que em vaig beneficiar d'altres cosetes. Bueno, hi ha moltes històries aquí, moltes aventures. Però bueno, el CCPAE al final m'han multat per dues coses, un tema... Em van multar, vaig estar 4 anys i pico al CDPAE i he rebut dues multes i jo crec que són coses que no, vull dir que és paperassa total. Llavors, els petits agricultors estem també ofegats de molta administració. Bueno, si volem intentar tenir subvencions, un munt de feina de paperassa i administració. Llavors, el CDPAE és el mateix. El CDPAE vol dir que saps fer bé els papers, bàsicament, perquè no et certifiquen res més. I clar, si ets un petit agricultor i vols, la teva passió és l'agricultura i vols fer menjar i no se't donen bé els papers, doncs què passa? Que, bueno, que no cal. I jo me n'he anat del CDPAE perquè em vaig emprenyar perquè em fotrà dues multes i llavors que tenia una subvenció que em lligava, que jo no me'n recordava, que era de 5 anys amb el CDPAE, doncs ara he de tornar a la subvenció dels 5 anys... Bueno, és igual, a merda. Llavors,
Allí sembla que falta una foto. Això són algunes fotos perquè veieu el que fem allà, a l'horta. Val? Fotos boniques a les xarxes i tal. Fem cistelles tancades i una mica de paradeta els dissabtes, etc. Llavors, bueno, com que el meu objectiu... Bueno, el meu objectiu era produir menjar, no? Però... bueno, resulta que la feina de com a agricultor és molt dura, no? És molt física, és molt dura. La gent que jo conec que té projectes que són una mica més potents són perquè són superherois per mi, no? Que poden fer 12 hores, treballar com fent hores com un ventilador als horts i bueno, que són molt capaços, no? No crec que, no, que el promig de les persones no som així i sí que hi ha superherois que porten projectes molt guapos, però... és dur. Llavors, bueno, la meva visió, la meva idea era que si he de mantenir això, si aguanta això, ha de ser en equip, no? Hem de fer equip. I bueno, vaig començar a pensar en fer una cooperativa de treball. Vaig visitar molts projectes, m'agrada molt visitar projectes, jo treballo tot l'any, però si tinc una mica de vacances, doncs visito projectes d'agricultura. I bueno, he vist projectes molt macos aquí i a l'estranger. Vaig visitar una Suïssa just abans d'això, que veia que eren un projecte que feien, que eren horta també, eren 5 persones, a més feien horta a cavall, feien un munt de cistelles, i estaven tornant, no? Tenien un horari que a mi em va encantar, perquè al final ja tenim tots sous precaris bastant, però si a més, pues, si almenys tens temps, no? I quan tens animals i les plantes també, o els vivers dels planters depenen de tu, és una mica lligat, no? Això, la feina de l'agricultura, que té la seva part romàntica i bonica, no? Està relat a la terra, però també et lliga una mica. Llavors, vaig veure aquests projectes que, jo què sé, allí em sembla que treballaven 4 dies a la setmana, cada un d'ells treballava una tarda a la setmana i feien un cap de setmana cada 5. No? Llavors tenien com tots caps de setmana llargs, més treballava una tarda, i hòstia, jo estava ja que no sabia si deixava el projecte o no, em vaig animar, i vam tenir la gran sort de ser beneficiaris d'un projecte singulars, i no sé què més he posat per aquí. Però bueno, sí, una mica això, que la idea era això, de treballar en equip, val? De permetre l'accés a la terra, a altra gent que es vulgui dedicar a la terra també, és tan complicat, jo tinc el privilegi de que la família disposarà d'aquesta masia, d'aquestes terres, doncs què més, no? Que l'ideal és que la terra aquesta produeixi tot el que pot en un nivell sostenible, poder diversificar també, perquè per mi és molt coherent, no? Durant aquests anys que he tingut hort abans de tenir animals, estava comprant camions de fem que venien sobretot de... compost de vedelles de Solsona, de grans projectes de l'agroindústria d'allà que generen un munt de problemes ecològics, no? I dius, no sé què estic fent. I llavors la idea era, pues, perquè creixés en coherència el projecte, diversificar, i això, bueno, és un peix que es mossega la cua, no? I ha de créixer fins a un cert mínim, etc. I llavors, en la idea de fer cooperatives és tot això. També crear una cosa, que són els elaborats làctics, no? Que tenen major valor afegit. La gent està disposada a pagar més per un formatge o alguna cosa, perquè és una mica com els vins, no? Jo què sé, ja no és tan essencial, per tant, podem pagar més. Llavors, com bé, però és ben pensat, doncs mira, fem un elaborat, farem formatges, o farem iogurts, que encara és més rentable, i fem gelats ara també. Llavors, i aprofitem la infraestructura, la masia, els coberts, etc. existents, aprofitem la logística, els clients, el canal de comercialització... Vale. I diversifiquem la feina i bueno, diverses idees que semblen molt romàntiques i que hem portat a la pràctica. Una mica. Vale. Vam fer un cobert, vam començar un petit ramat de vaques. El bestiar jo crec que és fonamental en certes condicions, pot ser molt interessant. Ja sabeu que l'agricultura avui dia depèn molt de fertilitzants químics de síntesi que venen bàsicament del gas natural i que està havent-hi molts problemes, no? I que ja la FAO va dir que cada cop es produirà menys menjar perquè ja cada cop hi haurà menys fertilitzants químics i això serà, junt amb el canvi climàtic, l'avançada de grans crisis alimentàries. I llavors, bueno, per tenir una fertilitat natural sense dependre d'importacions de fertilitzants exteriors, hi ha diverses maneres de fer-ho. Una, per exemple, podria ser fer adobs verds, no? Però si fas adobs verds vol dir que fas cultius, que bàsicament els dones alimenta la terra, que està molt bé, va molt bé, però si ja és de per si dura econòmicament l'agricultura, com per dedicar-te a fer molts cultius per no, que són feina igualment i inversions igualment i no en treus cap profit econòmic directament.
Llavors, una solució per això bastant interessant és el que ara en diuen agricultura regenerativa, no? Que són, és tenir bestiar, que bestiar sobretot ben gestionat i, a les, no, i no tenir bestiar de més, bestiar, tenir bestiar en una escala que puguis, que t'ho permeti el teu terreny i que el puguis gestionar correctament, no? I bueno, el bestiar el que fa és aprofitar un munt de plantes herbàcies superinteressants que els humans no podem aprofitar directament i que, en el cas de l'alfals, per exemple, que és molt típic, o la trapadella, són lleguminoses, tenen un sistema, bueno, poden fixar el nitrogen de l'atmosfera, tenen un sistema radicular brutal que poden rebrotar, bueno, ara amb el canvi climàtic, que les pluges són tan erràtiques, no? Si tu plantes un blat, un cereal, i no plou quan tu vols que plogui, o sigui, quan hauria de ploure, o quan si hi hagués estacionalitat hauria de ploure, doncs el cultiu se'n va en orris. Però si tens una planta herbàcia que fa un prat i que té un sistema radicular potent i que, està, i que és perenne, si no plou quan tu vols que plogui, no produeix llavors, però si plou més tard, doncs sí que aprofita aquella pluja i bueno, són una mica més resilients que cultius anuals, no? I permeten doncs, que el terra, més ràpidament, si gestiona correctament, creixi molt la quantitat de matèria orgànica, segresti molt més carboni de l'atmosfera i, bueno, i sí, que siguin una eina tant pel canvi climàtic com per recuperar fertilitat natural i poder cultivar aliments, no? Llavors, amb aquesta idea, doncs, vam posar també gallines perquè són un bon reclam per les cistelles i per l'hortalissa. Van bé, jo, com a les hortalisses, però no són tan interessants perquè no són herbívors. Però bueno, ens vam embarcar a posar unes baquetes i això vam fer el cobert de la sala de munyí, l'obrador, etc. Doncs ja està. doncs això, res. Pues això, que el menjar està poc valoritzat, hi ha molta precarietat del sector, és fàcil pagar-se amb les cotitzacions. Aquí volia parlar d'alguns exemples. No sé, aquí per exemple l'exemple de França, no? Jo conec molta gent que té passió per l'agricultura, o diverses persones, que s'han anat a França perquè allí pots ser petit agricultor i no has de pagar, no has de ser autònom. Val? Si tens només 5 hectàrees, que ja són moltes, i pots ser agricultor, vendre els teus aliments i en comptes de pagar una cotització mensual de 300 euros, la pagues anualment, per exemple. I llavors França, en comparació, té moltes avantatges administratives per gent que, no sé si parlem tant de decreixement, no? Doncs que, ei, jo vull tenir una activitat econòmica, vull dedicar-me a la terra, vull fer menjar, però, hosti, aquest canvi d'escala que necessites molts caps, no? Perquè l'agricultura està molt mecanitzada i molt intensificada i molt industrialitzada i és molt barat el menjar, doncs molts cops, sent petit, és molt complicat, però és que l'administració, les cotitzacions, els impostos i tot no ajuden gens a que gent s'incorpori. I bueno, hi ha diferents exemples, no? Cooperatives, ens vam inspirar també en cooperatives basques, que bueno, això, o la de Suïssa, no? Que treballen menys hores o treballen, fan horaris reduïts, no? Si parlem tant de decreixement, l'agricultura és una feina molt dura, que demanda de feina física molt dura, moltes hores al dia, tots els dies de l'any, i què més que repartir-lo, no? I si diem que és la base, que l'alimentació, que blindar l'alimentació i blindar drets bàsics de la població, no? Que és el que ens interessaria en un escenari de creixement, primer blindar totes les essencials, si volem blindar l'alimentació, doncs l'alimentació té el potencial de generar molts llocs de treball i si ens repartim la feina, no? Perquè aquí al final ningú, jo crec que ningú li agrada treballar massa, una mica sí, però no molt, i si tots podem fer jornades, treballar 4 hores o vull dir 4 dies a setmana o el que sigui, treballar menys i que hi hagi feina per més gent, blindem l'ocupació de tothom i blindem un sistema agroalimentari per tothom també que sigui sostenible, doncs molaria, no? I bueno, tinc més diapositives però no valen la pena. Jo només vaig apuntant coses, com per exemple, no s'envia gent a Mart, sinó que és feina administrativa, o bé m'ha beneficiat o he patit diverses subvencions, no? És a dir, comentaris dels diferents, de la dificultat administrativa de poder tirar endavant projectes més enllà de la dificultat dels propis projectes, no? Bé, ara sí, perdó per l'error anterior, ara tenim el Francisco Serrano, d'aigua.cop, que es dedica a la gestió comunitària per l'abastament integral de l'aigua municipal, que ens explicarà la seva experiència amb la gestió integral de l'aigua. Merci.
Bé, merci. Bueno, com han dit, jo vivim parlar d'aigua.cop, que és un projecte que rascau o que intenta extrapolar un cas d'èxit de l'economia social a la gestió d'aigua potable, i per tant el que vinc a parlar una mica és del que intentem fer o el que intentem ajudar altres municipis ara que s'està parlant tant de la remunicipalització de l'aigua. No? Epa. Aquesta no ha sortit bé. Bé, no sé per què, no ha sortit bé. No, no, cap problema. Bé, no, no. Comencem pel principi, que és aigua.cop. Aigua.cop és una cooperativa de segon grau que està formada per la comunitat minera Olesana, per RACS Cooperativa i pel grup empresarial de l'economia social catalana, que és el grup Clade. El que intenta aigua.cop és extrapolar el cas d'èxit de la comunitat minera Olesana i portar-los a la resta de municipis de Catalunya. Fent una mica de recordatori, a data d'avui, la gestió de l'aigua potable recau en els ajuntaments. Això ho sabem tots i ho pot fer de dues maneres, de forma directa o de forma indirecta. Normalment, quan es fa de forma indirecta, es fa mitjançant l'empresa mixta, que és aquella que forma capital públic, capital social i capital privat, i per un altre costat, l'empresa privada. Ja podeu veure que en els models de gestió de l'aigua hi ha interessos privats per gestionar un recurs públic i essencial. El que intentem des d'aigua.cop és donar-li un cop de volta a això, donar una tercera via, que és gestionar l'aigua potable dels nostres pobles, municipis o ciutats, utilitzant l'economia social. Perquè ens entenguem també una mica, aquesta és la foto actual del nostre país. A Catalunya, a hores d'ara, la majoria de municipis estan gestionades la seva aigua d'una forma directa, mitjançant els ajuntaments, però la immensa majoria de la població de Catalunya, bàsicament el litoral i les ciutats més importants, tenen la seva aigua gestionada mitjançant l'empresa mixta o l'empresa privada. És a dir, grans multinacionals s'estan embossant molts diners a la butxaca per portar-nos l'aigua dels nostres municipis. Hi ha un color verd molt petit, que és el municipi d'Olesa de Montserrat, que és d'on jo vinc, i des de fa més de 150 anys gestionem la nostra aigua del nostre municipi utilitzant els principis de l'economia social. Per això ens agrada dir que a vegades ens hi sentim com aquella tribu d'irreductibles gals, en contres de Roma. Bé, el cas d'èxit de la comunitat minera Olesana. Jo vinc de la comunitat minera Olesana. Nosaltres gestionem la nostra aigua. És una presentació molt ràpida perquè tenia 10 minuts, però m'allargo una mica. Vale? Nosaltres gestionem la nostra aigua des de la captació fins a distribució final. Tenim una ETAP, nosaltres, pròpia dels nostres socis, de la pròpia entitat. És una ETAP que té una concessió de l'ACA que està al voltant dels 8.000 metres cúbics dia, i està molt avançada tècnicament. I ara veureu per què la podem tenir tan tècnicament avançada. I a banda tenim una xarxa de distribució local que la forma un seguit de canonades, quilòmetres i quilòmetres de canonades, i uns dipòsits de distribució que ens hi permeten garantir l'aigua en cas de tall propi nostre o per algun problema del riu Llobregat durant 48 hores. Bé, com us deia, la comunitat minera Olesana gestiona l'aigua utilitzant els principis de l'economia social. El primer principi o precepte de l'economia social és que per davant de tot per les persones. Llavors, per nosaltres, els propis usuaris no som consumidors, sinó que som propietaris. Tenim més de 10.000 socis que formen la cooperativa i que amb la seva gestió diària nosaltres emetem un títol que poden utilitzar les assemblees per participar, dir la seva, formar part dels òrgans socials o del mateix consell rector, és a dir, participació en la gestió democràtica de l'aigua. Per altra banda, per nosaltres no gestionem pas l'aigua com un bé mercantil, com un producte. Per nosaltres l'aigua, tot i que tothom ho diu, l'exemple no és aquest a la pràctica, l'aigua és un bé essencial. I hem de garantir en la nostra gestió, no només perquè ho digui els ODS, sinó perquè així ho fem des de fa més de 150 anys, hem de gestionar i de garantir l'accés a l'aigua a totes les persones, també a aquelles que no la puguin pagar. I després veurem què és el que fem en cas de que la gent no pugui pagar l'aigua, com li garantem el seu accés. Vale, per això, portem més de 150 anys gestionant l'aigua del municipi. Olesa ha crescut molt, sembla que estigui molt lluny, però està dins de la província de Barcelona i està dins de la comarca del Baix Llobregat. Nord, molt nord, però la comarca del Baix Llobregat. I nosaltres, durant 150 anys, o durant més de 150 anys en la nostra història, estem gestionant l'aigua dia rere dia,
no només pensant en el present, sinó en el futur, intentant garantir l'accés a l'aigua a generacions com la meva, que no havia nascut fa 150 anys, evidentment, o com els meus nens, que han de tenir aquest accés a l'aigua. Per fer-ho, tenim molta inversió econòmica i molta inversió tècnica, entre altres coses tècniques, per exemple, per cercar nous recursos hídrics. La nostra captació principal és del riu Llobregat, però hem trobat altres fonts, com poden ser pous o nivells freàtics, que ens hi permeten no només abastir-nos d'aquella aigua, sinó abaratir el tema de consum energètic perquè no l'hem de bombar des de l'aigua fins a la banda alta del poble. Per altra banda, nosaltres portem ja amb un pla director que ara ha acabat, i ara comença un altre, però que té 12-13 anys, i en aquest pla director hem aplicat noves tecnologies que siguin més eficients. Més eficients a l'hora de malbaratir l'aigua i més eficients en la mateixa gestió. Reduïm a més el consum de l'aigua, som uns dels pobles que té un menor consum d'aigua a tota Catalunya, això és perquè segurament la comunitat mineralassana té una participació molt activa a les xarxes i no para de dir des de col·legis, des de ben petitons, no abaratiu l'aigua, no malgasteu l'aigua, i ara portem uns 4-5 anys que hem volgut reduir la nostra petjada carbònica en la pròpia gestió. Ara veureu breument com ho fem. Si parlem de preus, sembla que tot sigui complicat perquè tenim molta inversió, doncs si comparem els preus de l'aigua d'Olesa de Montserrat, surten més econòmic que el cost mitjà de tot el país, surt molt més econòmic que el cost del Baix Llobregat, que al final és la nostra comarca, i molt més econòmic que el cost de l'àrea metropolitana. Els casos, com he parlat abans, tant el Baix Llobregat com l'àrea metropolitana de Barcelona, la gestió fa o mitjançant empresa mixta o mitjançant empresa privada. I s'han muntat grans infraestructures innecessàries, fins i tot càtedres de l'aigua pagades i col·laboradores amb la universitat, que creiem nosaltres que això no té gaire sentit si parlem de la gestió de l'aigua de municipis o de ciutats. Com veureu, la nostra gestió no té ànim de lucre. Ja tenim el primer motiu perquè el preu de l'aigua a Olesa de Montserrat és tan barat. Però d'aquí no reduïm les inversions. Nosaltres tenim inversions en un municipi de 24.000 persones, inversions aproximades de 450.000 euros anuals. Això ho traiem de les butxaques d'empreses privades i les donem al poble. Quines inversions tenim? Les fem en dos blocs. Unes inversions socials, són cooperativa, entenem que és molt important tenir un retorn social dins el municipi i, per exemple, tenim un fons de garantia social. Què ens hi permet el fons de garantia social? Que a ningú se li talli l'aigua. És a dir, els mateixos socis, els 11.000 socis, diuen, poso una mica més de calés, creem un fons de garantia social i tothom tindrà accés a l'aigua. Tot això amb un preu molt inferior que la mitjana de Catalunya. A més, Santi, potser aquí discrepeu una mica. Nosaltres sí que ens hem trobat que el propi municipi té una vida associativa molt important i que ens hem d'ajudar. Nosaltres ajudem contínuament a les entitats municipals, a vegades en calés, perquè sabem com està el tema associatiu, però a vegades també amb ajudes logístiques. Estem creiem molt en l'economia social, amb les cooperatives, i estem ajudant a crear noves cooperatives, tant dins del municipi com fora, tot això dins de la comunitat mineralassana. I per tant tenim una participació molt activa del teixit associatiu. Olesa sí que té 24.000 persones. I quan parlem d'inversions tècniques, doncs que potser és el que toca més, potser avui tenim, nosaltres ens hi vam plantejar fa uns anys a veure què és el que podíem millorar i els objectius d'impacte ambiental per reduir la gestió de l'aigua eren immensos, eren supergrans, hi havia molt camí per fer. I els objectius ens havien marcat objectius com molt ambiciosos que no els podíem tenir, potser per falta d'inversió, perquè eren inversions milionàries. Ens vam arribar a la conclusió que el primer que havíem de fer era millorar la xarxa hidràulica del nostre municipi. A hores d'ara estem amb un rendiment de la nostra xarxa del 90%. La mitjana de Catalunya és del 75-77. El rendiment d'una xarxa, per aquells que no tingueu, és si jo aboco 100 litres a la xarxa hidràulica, nosaltres en perdem 10. Però la mitjana de Catalunya, clar, la mitjana de Catalunya perd 25. La Unió Europea diu que si estem per sobre del 75 ja són de les bones. A la resta del territori espanyol la mitjana està al 55-60%. És una animalada. Llavors, la primera inversió, en xarxa, en 5-6 anys, va 1.200.000 euros invertit en un municipi tan petit com Olesa de Montserrat.
tenim molta gent treballant i tenim noves tecnologies aplicades que es poden fer en una gestió d'un municipi sense cap tipus de problema. Hem millorat també en els últims 5 anys en el nostre tractament d'aigua. Vam decidir canviar alguns sistemes del tractament d'aigua, no vull entrar en temes tècnics, per exemple els filtres de sorres dinàmics, que ens permeten gastar menys aigua i menys energia en la seva neteja. I vam canviar el sistema de tractament químic, per un costat per a reduir el consum de producte químic i per l'altre un tema que és molt important per a aquells que utilitzem aigua del riu Llobregat, que són els subproductes de desinfecció. Són, a l'hora de tirar clor o altres elements químics, es generen uns subproductes que poden arribar a ser cancerígens. Nosaltres hem canviat el nostre sistema de tractament d'aigua i ens permet, per un costat, reduir la petjada ambiental que tenim per tema d'usos de productes químics i, per un altre costat, reduir els subproductes de desinfecció. Des de fa 5 anys, moda de les plaques solars en la gestió de l'aigua, Ens hi vam sumar, però pensant només en l'autoconsum. I ara, fins ara hem reduït 4.700 tones de CO2, totes destinades al tema de bombaments d'aigua, que és on el binomi aigua-energia, la gestió de l'aigua, és superimportant. I aquí ja hem reduït això, i gràcies a canviar alguns sistemes de bombament per altres nous, hem reduït el 13% de consum energètic. El tema de les instal·lacions fotovoltaiques d'autoconsum ens han permès arribar a la conclusió que treballant conjuntament amb l'Ajuntament i creant les primeres comunitats energètiques locals. Creiem nosaltres, des de la comunitat Mirau-la-Sana, que l'economia social i les comunitats energètiques encaixen molt bé, amb ajuda de l'Ajuntament, però és que nosaltres ja tenim tota la infraestructura tarifària, allò que és més farragós administratiu i burocràticament, nosaltres ja ho tenim engegat. I llavors, el binomi, Ajuntament, Comunitat Mirau-la-Sana, Comunitats Energètiques, és a tocar, és a tocar. Bé, tornat, això hem parlat fins ara de la Comunitat Mirau-la-Sana, el que volem proposar des de la segona cooperativa que hem creat, que és aigua.cop, és tota aquesta experiència extrapolar-la a altres municipis. Altres municipis que a hores d'ara volen canviar el seu model de gestió d'aigua i moltes estan pensant en portar-los amb ajuntaments. Els ajuntaments moltes vegades no són la solució. Els equips de govern canvien i els seus interessos a vegades també canvien políticament amb això. Nosaltres tenim por, per un costat, que això al cap d'uns anys es torni a revertir i per un altre crec que els municipis o els ajuntaments no han de garantir la participació o potser no poden garantir la participació. El sistema cooperatiu garanteix, per definició, la participació. Així que nosaltres des d'aigua.cop ja hem creat tot una cooperativa que ajuda tant administrativament, burocràticament, tècnicament, a que els ajuntaments doncs, puguin, si estan interessats, si algun regidor que hi ha per aquí vulgui estar interessats, en parlem, pugui canviar, haig de fer la cunya d'algun puesto, pugui canviar el seu model d'aigua a un model d'aigua doncs, segurament socialment molt més responsable, transparent, just i que garanteix la participació. I a més, un model de gestió de l'aigua potable sense ànim de lucre. Que aquest és el secret, sense ànim de lucre implica més inversió, tota destinada o gairebé tota destinada a medi ambient, a afers socials i a garantir l'aigua en un futur. I fins aquí la presentació. Escoltar ara la Eva Vilaseca i després ja fem un debat tranquil·lament i podeu plantejar tots els dubtes que tingueu. Bé, us presento l'última ponent, és l'Eva Vilaseca, treballa a Coopolis i a la CES, i ve amb un doble barret, no? Diguem, tot i que és bastant el mateix, però no és el mateix. Per una banda, ve com a portaveu de Futurs Impossibles, que és una iniciativa per la transició ecosocial promoguda precisament per la xarxa d'economia solidària, per la CES, i també per explicar-nos una mica com ha anat aquest fòrum per la transició ecosocial que va passar el 24 i 25 de febrer, fa res, perquè pensem que hem tingut un altre fòrum aquí al costat que ha tractat exactament temes molt similars als que estem tractant en aquest itinerari i no podíem deixar d'escoltar no? una mica quines conclusions heu tret. Moltes gràcies, Eva. Gràcies a vosaltres. Està sent? Sí. Val, doncs, bueno, com diu l'Anna, aquesta, bueno, Futurs Impossibles al final és un projecte que inclou, no, això, aquesta primera part que us explicaré, que és la construcció d'escenaris de futur, però també el fòrum. Futurs Impossibles és un projecte que en inici impulsem des de... Se sent una mica? Sí,
Ah, vale. Aquí sí? Ah, fantàstic. Doncs està impulsat inicialment per la XES, per la Xarxa d'Economia Solidària de Catalunya, per la Coopolis, que és l'Ateneu Cooperatiu de Barcelona, i per l'Observatori del Deute per la Globalització, l'ODG. I la voluntat era crear un espai per afavorir el treball conjunt entre moviments socials, col·lectius i diferents actors socials que volen o estan treballant per una transició ecosocial. Llavors, em vull parar un moment aquí, que diem, què vol dir? De què parlem nosaltres quan parlem de transició ecosocial? Parlem d'una transició ecològica feta des de la democràcia, des de la democràcia econòmica i feta també des de la justícia social. Parlem d'una, podríem parlar també d'una transició ecològica justa i democràtica, perquè avui s'estan plantejant molts escenaris diferents, moltes propostes de transició ecològica diferent. Partim del punt de partida de que la transició ecològica és un fet, és a dir, no és una disputa, és a dir, la transició ecològica esdevindrà perquè els marcs físics, no, del planeta ens hi obliguen, ens hi porten, i que aquí una mica el que estem d'alguna manera lluitant o disputant és com la fem. I llavors des d'aquí, des d'aquest espai, no, volem reivindicar i posar molt sobre la taula i enfortir, no, una transició ecològica que sigui feta, com deia l'Anna a l'inici, doncs per la gent, per les persones, i que sigui vertebrada per la democràcia i per donar resposta a les necessitats de la ciutadania, no, com ara parlàvem d'aigua, com, no, que fa, donar respostes, o sigui, el seu principal, no, objectiu és donar resposta al subministrament d'aigua de la ciutadania, no altres interessos mercantils. No? Llavors, una mica, per ubicar-nos, el punt de partida és aquesta necessitat de fer forta aquesta altra transició ecològica que creiem que és imprescindible. Val, llavors, bueno, ja una mica fet aquesta intro, i llavors, com és com un joc, no, això? Com ho hem fet? Primer vam fer una campanya amb aquest lema de futurs impossibles, una mica provocant amb aquest IM, perquè ara partint una mica que estem en un moment una mica ofuscant de futur, no? Que a vegades sembla que no hi hagi futur i que el futur sigui el col·lapse, i també, no, fent com el guinyo que sí que realment és possible caminar cap a futurs reals, no? I que creiem que és necessari treballar cap a aquests, bueno, cap a la construcció d'imaginaris que ens construeixin aquests horitzons possibles. I aquí vam fer aquesta campanya i vam fer una web, que és futursimpossibles.org, on des d'on volia ser, no, un espai de referència per la transició ecosocial a Catalunya i que aglutinés, pues, una sèrie de debats i agendes que volguéssim col·locar o que creguéssim necessari col·locar en tot això. Una segona pota va ser la construcció, impulsar una metodologia que es diu construcció d'escenaris de futur per la transició ecosocial. De què va això? Això es tracta d'una eina... Vale. És que... Sí? Vale. Hola? Hola. Bueno, potser... Es tracta d'una eina per capacitar les comunitats per poder construir aquests futurs possibles i desitjables, no? És una metodologia que el que fa és anem, per exemple, a pobles, a barris, a sectors, jo què sé, el sector agroecològic o el sector alimentari, i plantegem quins són els possibles escenaris de futur que poden haver-hi el dia d'avui davant la crisi ecosocial, no? Llavors fem un treball de construcció de narratives i d'escenaris, anant més a lo concret, no? Treballem entorn quatre eixos, dos eixos que són dos factors de canvi que ens poden portar cap a un dels escenaris diferents, no, davant de la crisi ecològica que vivim, un més sociopolític i un més econòmic. Llavors aquest eix, no, un va sobre continuïtat institucional o discontinuïtat institucional, i l'altre sobre si prima en el mercat la lògica del bé comú o els interessos del mercat.
Val? Llavors, una mica entorn a aquests dos eixos es generen com quatre narratives. La narrativa del decreixement, de l'ecofeixisme, del Green New Deal corporatiu, o li podíem dir del capitalisme verd o del creixement verd, que potser és on estem avui més situats, i del Green New Deal transformador, que és una transformació on es posa en si el bé comú al centre, però amb un estat molt fort i on està liderat sobretot per les polítiques públiques totes aquestes transformacions. No? Llavors aquí una mica ens situem en un moment, no avui, de fet avui ens situem en un moment que podem anar cap a qualsevol, com fàcilment poden passar algunes situacions com ara passa una pandèmia o altres que poden passar, que ens en podem anar cap a un lloc o cap a un altre. I també volem dir que això són com exageracions que fem, no? Sabem que tampoc el futur no serà cap d'un d'ells i el més probable és que sigui una barreja de tot plegat o alguna cosa més mixta, però sí que d'alguna manera agafem tendències que estan en l'avui i les portem una mica a l'extrem per poder pensar, per què fem tot això, no? Doncs per poder pensar accions i estratègies des d'avui per potenciar els escenaris, els aspectes més desitjables d'aquests escenaris i anticipar-nos al no desitjable. Seria com lo típic que quan muntem plans d'accions anem a fer el clàssic diagnosi i tal, i d'afo i on estem, doncs aquí és on, cap on podem anar, perquè avui estem en un futur que és tan incert, no? I alhora estem en aquest moment com de cruïlla de camins tan bèstia que és com aquest canvi, com ho fem d'una altra manera. I a part, més enllà de la construcció d'estratègies, també ens és interessant perquè ens serveix per construir aquests imaginaris, sobretot en el cas dels escenaris possibles, ens serveix com per pensar més a fons què és el que sí volem, no? Quins són aquests escenaris que sí que desitgem, no? Que serien, diguem, des del nostre punt de vista, el Green New Deal transformador, el decreixement, no? Els que posen els interessos de les persones al centre. Llavors això, també com aquest exercici, ja és interessant. Llavors això ho fem en base a unes primeres escenaris prefets, bueno, podíem, amb uns escrits, amb unes narratives que van fer la Conchi Piñeiro del Tequio, que és una cooperativa de Madrid, i el Cois Casadevante de Garúa, de Madrid també, que van fer com unes narratives a escala a estat espanyol, i llavors nosaltres les portem a un sector o al territori i les adaptem al context, no? Llavors, això vam començar a fer fa, doncs, al setembre, no fa gaire, i ens ha passat que, bueno, aquí hi ha unes fotos d'una experiència, no? Però que ens ha passat que hem anat replicant aquesta eina a diferents territoris i sense una cosa molt proactiva, que la gent ens ha anat a buscar. Ah, i també vam formar 25 facilitadores també d'arreu del territori, molt, per exemple, vinculades a Ateneus Cooperatius i al teixit de l'economia social i solidària, que és l'espai des d'on hem impulsat tot això, perquè poguessin portar això als seus espais o per poder tenir aquesta base de tal. No sé com vaig. Vale. Llavors, això com a metodologia i per, diguem, preparar, no, el que dèiem, com una eina per poder-nos preparar aquests territoris, aquestes comunitats per la transició i per construir aquests futurs, no? Llavors, una altra, la tercera pota, no, d'aquest projecte, Futurs Impossibles, va ser el Fòrum per la Transició Ecosocial, que va tenir lloc ara. O sigui, estem com una mica de ressaca emocional del plegat, que va tenir lloc el divendres i el dissabte. Llavors, el Fòrum tenia, com us he dit abans, no, l'objectiu de Futurs Impossibles era ser un espai de teixir, bueno, de treball, de diàleg, per treballar juntes per aquesta transició ecològica, doncs el fòrum, diguem, era un moment on això es materialitzava. Era sobretot un espai de trobada entre tots aquells agents del territori, del país, que hi estem treballant per la transició ecològica, per aquesta transició ecològica justa. És a dir, des de petites cooperatives o cooperatives més sectorials a moviments de defensa del territori, com pot ser els Top Jocs Olímpics d'hivern, a moviments com Ecologistes en Acció o Extinction Rebellion, vull dir, més de moviments socials de mobilització, o també agents que treballen més temes d'incidència política o de projectes més d'escala més comunitària, que és una de les dimensions que hi havia bastant.
Val? Llavors, doncs era això, una gran trobada de confluència. De tota aquella, de fi, la idea era tota aquella gent tan petita que portem, que estem tots allà fent feina tant de temps, no? Soles, i doncs trobar-nos en un mateix espai per celebrar-nos i per visibilitzar-nos i per sobretot organitzar-nos. O sigui, el claim era construïm, però en realitat hauria de ser organitzem-nos. Però era com poc atractiu, com un claim, però que ho definiria millor. No? Era una trobada molt d'organització de moviments i col·lectius que estem alineats, no? en aquesta visió que us compartia. I per què? No? Doncs per construir, o sigui, l'objectiu, el gran objectiu, no? És com construir un front comú per empènyer aquesta transició ecològica justa i democràtica, construir una mena de paraigua que ens aglutini a totes i que ens faciliti a nivell comunicatiu parlar a la ciutadania i també a les institucions per poder col·locar doncs, les nostres demandes i també per poder-nos articular entre totes nosaltres per, independentment de les institucions i les polítiques públiques, també poder fer fortes les nostres accions i projectes. No? Era bastant ambiciós. Llavors, tot això ho vam començar, com us deia, aquestes tres organitzacions, què ens va passar? Que ho vam començar a sociabilitzar la idea i de cop i volta, perquè era una cosa molt més petita a l'inici, i llavors de cop i volta ens vam veure que allò com generava, aquesta idea de generar una cosa més àmplia generava com molt interès i per tant era necessari, identificàvem que era necessari. I llavors de cop es va anar fent gran i de tres vam passar a ser aquestes 10 entitats impulsores, la Xesco, Òpolis, ODG, la Xarxa per la Sobirania Energètica, Ecologistes en Acció, Entre Pobles, En Fòssil, la Coordinadora de Comerç Just i Finances Ètiques, la Xarxa per la Justícia Climàtica i Rebel·lió o Extinció. O sigui, 10 impulsores i es van adherir 110 entitats per legitimar el procés simplement que volíem fer amb el fòrum, perquè era una idea, no? I també es va crear com un espai més participat, no?, amb plenàries i comissions, on anàvem definint quin era aquest objectiu, com seria aquest fòrum i quins serien els propers passos, i sobretot que cuinar la feina prèvia, que va ser clau, que era fer una feina d'aliances, no? Perquè un dels principals objectius, aquí ja som molta gent, però encara som bastant, diguem, la gent que estem molt més familiaritzada en el moviment ecologista, però l'objectiu és també poder entrar a pues, dialogar amb sindicats, dialogar amb moviment feminista, moviment antiracista, amb pues, el sindicat d'habitatge, gent que està amb altres lluites i altres mogudes, però que són molt properes o que també tenen bastanta sensibilitat. Eh? I vam aconseguir, van venir sindicats, van venir, pues, el tema, ara que deia això d'habitatge, els del sindicat de llogateres també van venir. O sigui, va haver-hi una certa transversalitat, però bueno, no és suficient. No ho he dit. Més o menys van venir van ser dos dies i a prox, estic fent una prox molt a ojo, pues unes 400-500 persones devien passar, potser podem dir 500, i van tenir tres moments. El divendres al matí va ser una sessió, un taller de construcció d'escenaris de futur dedicat al teixit de l'economia social i solidària. A la tarda va haver un espai més de celebració i d'una taula rodona com per aprendre més a nivell estratègic de casos d'èxit, no? Tant de moviments com de projectes, i va ser, de fet, molt inspirador. I el dia sabte va ser el plat fort, la jornada central, que va ser la UB a la Universitat Central, que és on vam treballar entorn d'aquesta construcció més col·lectiva. No? Era una jornada molt de treball, hi havia una part de xerrades i tal, però era molt de treball. Llavors, més coses. O sigui, amb tot això, aquesta gent que us deia que van treballar com prèviament al fòrum, aquesta gent, una part de les comissions, quan em queda? Un minut. Vam construir, consensuar un manifest, no?, per començar a generar aquest relat compartit que es va presentar. I això. I llavors, no us espanteu.
I llavors, a partir d'aquí, d'aquest manifest, una de les coses que vol passar, que passarà arrel del fòrum i que es va iniciar a la prèvia, però és la construcció d'un marc polític o programàtic compartit. És a dir, tot de propostes més concretes en l'àmbit de l'energia, de l'alimentació, de l'aigua, de l'educació, en tots els àmbits, que creiem que hem d'executar si volem que aquesta transició ecològica es faci des d'aquesta justícia, aquesta democràcia, que serien, perquè ens entenguem, per anar al nostre llenguatge, uns ODS, saps? I justament en vam fer 17. I va ser, us ho juro que va ser una casualitat, perquè dels ODS ho hem pensat després el símil que a nivell de relat se'ns pot entendre. Però no, això és molt esborrany, vull dir, hem pensat, hem treballat i tenim com els blocs, li diem blocs temàtics, en realitat, blocs temàtics, no els diem ODS. També deien objectius dels de creixement sostenible. O sigui, no ho sé, anirem treballant, hem de buscar el relat, però la idea és construir, és poder col·locar, vull dir, amb això una mica el que volem comunicar és ei, aquesta altra transició ecològica, la transició ecològica la podem fer d'aquesta altra manera i potser el dels ODS ens ajuda a estructurar-ho. Llavors, de moment tenim els 17 blocs que vertebraran com un programa compartit i que ara hi haurà de fer una feina més de formigueta de que la gent del moviment d'Aigua és Vida col·loqui les propostes d'aigua, la gent de la xarxa per la sobirania energètica, vull dir, el buidatge de totes les coses que ja s'han fet. Vull dir, tampoc no ens inventarem grans rodes, no? És una mica agregar tot això. I llavors, també l'altre resultat, ja acabo, és un full de ruta compartit. Durant la jornada vam treballar entorn aquests 5 eixos, que els considerem com 5 estratègies de canvi que ens aglutinen a totes, o sigui, no vam treballar a nivell sectorial, no era com consideràvem que hi ha jornades d'energia, doncs aquí i tal, i era com una cosa... I hi havia un eix d'incidència institucional, de construcció d'alternatives, de reforç de les comunitats, de comunicació i de mobilització. Llavors va sortir un full de ruta, o sigui, com unes 3 o 4 accions de cada un dels eixos, 3 o 4 accions concretes a començar o a executar en els pròxims 12 mesos. Llavors ara tenim com a principal resultat seria això, que és una cosa com molt concreta, que ens obliga, no, ja a començar a seguir, no, articular-nos en aquestes accions. Llavors tenim, per una banda, com a resultats del full de ruta i per altra, pues, tota aquesta part de relat i de programa compartit que començarem que seguirem treballant. I ja està. I aquí us deixo, us he portat algunes fotos i ja està. I aquí us deixo a la web i al contacte per si teniu més ganes de saber més coses. Gràcies. A l'Alexis. Bueno, doncs m'ha arribat al final. Anem superpuntuals, els altres dos ho dic perquè... Ells van puntuals? No, sí, que eren 5 minuts. Ah, no podem allargar el que hem començat una mica més tard, 10 minutets, 5 minuts. Bueno, ara tenim el dinar, per això, no? És a dir, comencem el debat i continuem. Vale, perfecte. Doncs, bueno, si teniu alguna pregunta que voleu fer aquí, compartir amb la resta, si no, ja sabeu que ara anem al dinar i que pot ser també un moment precisament per anar a parlar, no? I entendre una mica més cadascuna d'aquestes iniciatives que ens han explicat. Alguna pregunta ara mateix que voleu compartir aquí, a qualsevol dels... al micro? Sí, amb tots els ponents. És a dir, quina és la massa crítica d'una cooperativa que realment hauria de ser mínim per començar i que pugui tirar directament amb ella mateixa? I la segona pregunta és quin paper han de tenir les cooperatives de segon grau realment per donar suport a aquestes cooperatives? Algú vol respondre a aquesta pregunta? Qui s'anima? Algú dels que heu participat. O algú altre. Provo jo la primera. Vinga. La primera pregunta és una mica complicada. Nosaltres necessitem una massa social gran, perquè la gestió de l'aigua, tenim tècnics, tenim professionals que hi treballen, però la vida social continua més enllà del nivell tècnic. La nostra massa social ara són 11.000 socis, amb menys es pot fer. Olesa és un municipi potser tipus a Catalunya, vull dir, potser pot estar tranquil·lament a la mitjana de municipis de Catalunya. Si parlem de gestió de l'aigua, no crec que sigui complicada portar a terme algú semblant.
per lo que fa a les cooperatives de segon grau, totes tenen uns estatuts i totes han de complir els seus estatuts. I en el nostre cas, les comunitats, o en aquest cas la cooperativa de segon grau, el que pretén, nosaltres per estatuts no podem sortir d'Olesa, i crec que és una llàstima no poder explicar aquest relat i aquest cas d'èxit, l'única manera legal que ens hi permet fer-ho és crear una altra cooperativa per no sortir-nos del model de l'economia social, i no, la legalitat no ens hi deixa fer-ho de cap altra manera que portant aquest exemple amb una economia, amb una cooperativa de segon grau, que evidentment la facturació és minsa, la comunitat minera olesana a hores d'ara factura prop de 3 milions d'euros anuals, la aigua.cop factura centenars i gairebé tot subvencions perquè ens hi truquen del País Basc o de la Unió Europea per explicar aquest model. La comunitat minera per principis no pot sortir d'Olesa, aigua.cop ho pot fer, i per tant aquí és una mica el principi o el cas d'èxit. Jo no sé si... Pues, Jaume, volies fer una pregunta? Tinc una pregunta per l'Eva. En respecte de quin horitzó temporal marqueu per treballar els escenaris de futur? 2040, 2050? Vale. La construcció d'escenaris, o sigui, les narratives es col·loquem al 2040. Llavors les estratègies, clar, van avui, si són estratègies executades des d'avui, hi ha un cert marge d'adaptació, a veure quines estratègies, o sigui, les estratègies que vols fer a aterrar-les en curt termini, doncs més curt. Eh? I també, és que se m'ha descuidat de dir una cosa, ja que tinc el micro, aprofito, vale? Que tota aquesta metodologia, que això que abans hem començat relativament fa poc a moure-la, a experimentar-la, però sí que ens interessa, i a part amb algun dels resultats que ha sortit d'aquest full de ruta que es compartia, a moure-ho als municipis i aquí com a representants, no, de xarxes de municipis, bueno, de ciutats i pobles que veuen sostenibilitat, crec que podeu ser uns grans aliats per construir això, i també tenim molt en compte les polítiques públiques, bueno, molt en compte no vull dir que creiem, vull dir que no parlem gaire de polítiques públiques perquè potser ha nascut més d'una cosa com una mica encara més de base, però en tot moment considerem que són un aliat, són pues, imprescindible a tot aquest procés, no? Llavors que ens interessa com poder expandir això arreu del territori amb ajuntaments, amb qui sigui, però amb vosaltres, això. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Algun comentari? Tenim gana, no? Tots i totes. Bueno, pues tancaríem aquí la sessió. Jo crec que està molt bé que ara tinguem aquest moment per dinar, perquè hi ha gent que potser vol, no, anar a parlar amb algun concret o moltes gràcies per venir. Jo crec que han sortit temes molt interessants. Farem una relatoria de tota la sessió, i no una crònica, sinó una relatoria, és a dir, traurem una mica de suquillo i ho compartirem amb tothom que heu vingut. I bueno, jo crec que no hi ha una conclusió única, no, en aquesta sessió que hem tingut, però bueno, per una banda tot el tema de barreres administratives associades a tirar endavant projectes, això ha sortit molt. Després la importància dels teixits associatius i de que realment si aquest existeix és molt més fàcil tirar endavant projectes, però que els projectes petits tenen moltes traves i molts problemes per tirar endavant. I bueno, i aquesta tarda precisament parlarem amb gent que treballa des de l'administració per veure realment com podem obrir ponts, no? Per exemple, aquests objectius de creixement sostenible, no sé fins a quin punt poden inspirar, no, a fulls de ruta municipals, i precisament aquest món de l'economia social i solidària es poden establir ponts amb l'administració, no, més enllà de les subvencions o de projectes puntuals, no, sinó més enllà d'això. Pues moltes gràcies i ens veiem a la tarda.